Senyores i senyors regidors, des de Compromís demanem de forma immediata que la Junta de Govern local revoque l'acord de 7 de desembre de 2012 pel qual sol·licitava la Conselleria d'Hisenda, Indústria i Comerç la declaració de les 4 zones de gran afluència turística a la ciutat de València. L'elecció d'aquestes zones no respon a un estudi previ ni a una demanda del sector, ni tampoc dels consumidors. Respon únicament a la voluntat de servir als interessos dels propietaris dels grans centres de distribució que tenen en aquesta ciutat i en aquestes zones establiments que volen fer més rendibles. Les mateixes organitzacions que arrepleguen els empresaris del comerç valencià i el darrer dissabte els mateixos treballadors d'un centre comercial han manifestat el seu descontent i han sol·licitat a l'Ajuntament la informació i els estudis que justifiquen aquesta distribució zonal de la llibertat horària, ja que ells mateixos no consideren ni la Marina Real, ni Campanar, ni per suposat Orriols zones d'interès turístic. Aquesta llibertat horària, que vostès venen com un homenatge a la llibertat de l'usuari per poder comprar a l'hora que vulgui, és senzillament una fal·làcia, ja que aquesta mesura no va generar millors vendes, perquè malauradament la població té els recursos que té i més hores d'obertura no van a provocar més increment del consum. El problema dels nostres comerciants no és de falta d'horari, sinó de falta de renda disponible, i així ho indiquen el nivell de desocupació de la nostra ciutat, per exemple. És esa la seva gran defensa dels interessos dels valencians? Unes polítiques que provocaran el tancament de botigues regentades per valencians en benefici de grans fons inversors a qui sols els interessa el negoci? Que curiós que en totes les zones d'interès turístic existisca un centre comercial en el qual s'ha instal·lat una determinada cadena. Sembla que aquest Ajuntament faça d'agent immobiliari d'Anged. Tot això no farà més que incrementar la desocupació en la nostra ciutat i no es generarà més riquesa sinó més desocupació. Desocupació perquè la càrrega dels costos laborals que es deriven de més hores d'apertura no es compensaran amb més recaptació i vendes i això durà obligatòriament a la ruïna a moltes empreses familiars on treballen una o dues persones. I què en diuen de l'obligatorietat d'obrir dins del mateix centres comercials? Els centres comercials ja diuen que els xicotets comerços allí instal·lats hauran d'obrir tant si es vol com si no. Això entra en frontal contradicció amb les declaracions de responsables municipals sobre que l'apertura no és obligatòria sinó voluntària i que a qui no li convinga que no obriga. Altra vegada, els interessos dels grans sobre els dels xicotets. Un informe del mateix Consell alertava no fa molt de la falta de planificació en la construcció de centres comercials, però tant se val. Vostès no contents amb tot això i sabent que l'abundància d'aquest tipus d'establiments, lluny de crear llocs de treball, s'estan destruint-los i lluny de crear riquesa en el sector, l'estan laminant, deia que lluny de fer autocrítica i ordenar el sector, el que fan és donar barra lliure als grans perquè destruïsquen el xicotet i el mitjà comerç que no podrà competir. Segons les dades de la Generalitat, el 35% de la superfície comercial de les 3 capitals està a la ciutat de València. El mateix document diu que la implantació de centres comercials no respon a un model planificat, sinó que ha estat la iniciativa privada qui ha determinat les localitzacions i en ocasions s'ha produït una saturació. No ho dic jo, ho diu el text inicial que és el punt de partida del Pla Sectorial de Comerç. Però vostès, senyors i senyores del Partit Popular, van per lliure. Han perdut la capacitat d'interlocució amb les persones i decideixen sense consultar els afectats, ni el sector ni molt menys a la resta de representants de la ciutat en aquesta corporació. Diu que seran 4 les zones de gran afluència turística i que seran ixes. Quan vulguem fem una excursió, tota la corporació, per comprovar el criteri seguit. Però vostès no en tenen prou de centres comercials, en volen més i han anunciat
i ho feren en desembre del 2011, la construcció d'un altre promogut per uns fons d'inversió franco-holandès, que com a mínim pensem que gràcies a la crisi no es durà a terme. L'excusa és el turisme, la gran afluència de turisme, fonamentalment via creuers. Senyora Dols, vaig acabant. Acaba en seguida. Segons els estudis de la Fundació València Turisme, i ja que ens costa tants diners, ja se manifesta allí que l'afluència de turistes via creuers arriba fonamentalment en dilluns i no en cap de setmana. Per tant, això no justificaria l'apertura en cap de setmana. Pensem que caldria una reflexió i una reconsideració, obrir el diàleg al sector i revocar aquesta decisió de la Junta de Govern. Moltes gràcies. Senyor alcalde, senyors i senyors regidors, senyora Puigdemont, jo crec que anem a veure. La primera cosa és dir-li que hi ha una cosa que ja existia i és que els comerços de menys de 150 metres quadrats ja podien obrir i tenien llibertat horària abans de la publicació d'aquestes 4 zones. Però jo crec que efectivament la delimitació d'aquestes 4 zones marca una nova filosofia, vostè ho ha dit clarament, efectivament, i la nova filosofia és que, com que estem en una situació en la que estem, nosaltres hem de salvaguardar allò que tenim i que està en aquests moments en precari, i és el comerç i els llocs de treball que se generen a partir del comerç tradicional. Obrir i incrementarà el consum? No, incrementarà el consum d'aquests centres que puguen mantenir la despesa que se genera per l'increment horari i l'increment de les condicions, evidentment, de manteniment de plantilla en aquests centres comercials. Per tant, això va a castigar al xicotet i al mitjà comerç. Mire, si tan modern és el tema, s'aplicaria en ciutats com París, com Berlín, com Brussel·les, i no s'aplica. Una altra cosa és que vostè me diga, hem de regular l'apertura en uns quants dies al llarg de l'any per qüestions de rebaixes, per qüestions de Nadal. Jo crec que això ja s'estava fent i no hi havia cap tipus de problema. Si això és tan evident, no sé per què s'estan pronunciant en contra totes les organitzacions que arrepleguen al sector. No sé per què no s'ha convocat a l'Observatori del Comerç. No sé per què els treballadors dels xicotets i mitjans comerços estan, d'alguna manera, en una situació realment de preocupació màxima, però sobretot, i ho apuntava la senyora Albert, la situació de precarització que se va produir com a conseqüència en les grans superfícies relatives a les grans centres comercials. Per què? Perquè ja, d'alguna manera, el que se farà serà menysprear qualsevol tipus de millora salarial o millora en condicions de treball que s'haguera obtès en èpoques anteriors. Se podrà treballar tots els diumenges, la conciliació de la vida personal i laboral desapareixerà, a partir d'ahir desapareixeran els incentius perquè les reduccions de jornades aniran a càrrec d'aquests treballadors que estan en la plantilla. Per tant, jo crec que vostès han de, i vostè me consta que és una persona dialogant, és una persona que és habitualment tendent a consensuar, hauria d'intentar fer reflexionar a l'equip de govern per tal de revisar aquest acord que prengueren en la Junta de Govern. Segurament la prengueren pensant que era la millor, jo no ho dubte que aquest fos l'objectiu que a vostès se'ls marcava, però efectivament rectificar és de savis i seria bo que rectificaren abans que s'haguera produït una destrucció de llocs de treball, que això sí que tindria difícil solució. Gràcies.